Encara no t'has decidit? Escolta, escolta! Al Jaume I treballem per projectes. En grups cooperatius. Ens organitzem, investiguem, compartim i dialoguem. Fem projectes diferents i tots fomenten la creativitat. Podràs anar a aules especials, Com els laboratoris de ciències, la biblioteca i l'aula d'idiomes. Hi ha molts recursos perquè tots s'aprenguin bé i amb atenció més personalitzada. La CIE, grups reduïts i l'aula d'acollida. I molt important, formem part del projecte Escola Verda. Què vol dir? Que treballem per la sostenibilitat. I per afavorir una bona actitud davant del medi ambient. Escolta un secret. El Jaume!